Hola, què tal? Molt bona nit. Constituït el Consell Municipal de la gent gran més representatiu en 30 anys. 37 persones formen el nou fòrum, el primer que es renova en el nou mandat. És el nombre més ampli de representants de la seva trajectòria. El nomenament s'ha fet avui en l'acte institucional del Dia Internacional de la gent gran. Us ho expliquem de seguida, abans altres titulars d'avui dilluns 5 d'octubre. Terrassa s'ha convertit en la capital del taxà durant tot aquest cap de setmana. La Rambla d'Egre ha acollit la fira de Nim Shop Art, on s'han concentrat les diferents marques i botigues. El Terrassa Futbol Club ha perdut aquest diumenge 3-1 al camp de la Muntanyesa. Aquest dissabte, a més, ha mort l'exporter de l'equip agarenc, Andreu Capó, a l'edat de 71 anys. El Festival TNT ha omplert Terrassa de les novetats en arts escèniques. S'han pogut veure 25 espectacles en 55 representacions, 16 dels quals de rigorosa estrena. La Fira del Dibuix creix en nombre de participants i en públic. En total, una seixantena d'artistes s'han donat cita a la Plaça Vella vinguts d'arreu de Catalunya. Avui s'ha constituït el Consell Municipal de Gent Gran de Terrassa. El formen 37 membres, el nombre més ampli de representants de la seva trajectòria. El nomenament s'ha fet durant l'acte institucional del Dia Internacional de la Gent Gran. L'acte també ha servit per conèixer els guanyadors del concurs de fotografia Els meus ulls veuen. Aquestes són les 37 persones que formen el nou Consell Municipal de la Gent Gran, un fòrum de debat i participació que s'acaba de constituir aquest dilluns al matí en l'acte institucional del Dia Internacional de la Gent Gran a Terrassa. És el primer Consell que es renova en el nou mandat. Aquest òrgan existeix des del 96 a la ciutat, però en aquesta ocasió és el més ampli en número de representants d'aquests gairebé 30 anys de trajectòria. Hem d'avançar en tots els àmbits per fer més participatiu, més plural, més viu el nostre Ajuntament. Per això, aquest és el Consell Municipal de la Gent Gran més representatiu que hem tingut mai. Ballar s'ha compromès a fer tot el possible per acabar amb la pobresa energètica i els desnonaments que afecten aquest col·lectiu i ha anunciat dos programes nous, Àpats en companyia per a majors de 65 anys i Nadal per a tothom. La constitució del nou Consell s'ha emmarcat en el programa d'actes per commemorar el mes de la gent gran, 55 activitats que enguany porten per lema En marxa. Més enllà de l'envelliment actiu, la regidora Rosa Rivera ha expressat la voluntat de l'equip de govern de donar un pas més i desenvolupar polítiques inclusives on les mateixes persones grans siguin les protagonistes dels canvis. Polítiques inclusives en les que les persones grans participin activament de la vida social, econòmica i cultural de la ciutat. El mateix alcalde i també la regidora s'han referit al treball de l'Ajuntament per aconseguir l'adhesió de Terrassa a la xarxa mundial de ciutats amigues de les persones grans. L'acte també ha servit per conèixer els guanyadors i guanyadores del concurs de fotografia per a la gent gran Els meus ulls veuen. De les 28 instantànies presentades per 10 participants de 60 a 77 anys, 3 dones i 7 homes, el guanyador ha estat Pere Rodríguez per Trampa. El segon premi se l'ha endut Frederic Santaulari per Abstracció lumínica i el tercer premi ha estat per l'obra Gotes, de Joaquim Albà. El jurat també ha concedit 3 accèssits a les fotografies de Puri Ortega, Maria Pilar Carnicer i Antonio Gámez. L'Ajuntament de Sabadell es personarà com a acusació particular en la causa pel cas Mercuri, en el qual implicat l'antic alcalde de la ciutat, Manuel Bustos. Així ho va aprovar el ple municipal del 2 de desembre del 2014 com a màxima institució local que ha de vetllar pels interessos corporatius i màxim representant de tota la ciutat. El ple municipal va considerar que s'ha pogut lesionar els interessos corporatius i de Sabadell. En concret, l'Ajuntament es presenta en les diligències prèvies amb 22 peces que es tramiten al jutjat d'instrucció número 1 de Sabadell. Més endavant, també es podria presentar en d'altres peces que en el futur es puguin presentar al jutjat i que representin un perjudici pels interessos municipals. El decret d'alcaldia designa els lletrats perquè assumeixin la defensa jurídica de l'Ajuntament, tot i que després es decidirà si es designa un advocat extern, expert en dret penal.
Els Mossos han trobat més de 1.200 plantes de marihuana al barri del segle XX. La policia catalana va detenir el passat 24 de setembre dos homes de 23 i 31 anys de nacionalitat espanyola, germans i veïns de Terrassa, com a presumptes autors d'aquest delicte contra la salut pública. Aquestes són imatges d'una plantació de marihuana que han descobert els Mossos d'Esquadra al barri del segle XX. Es tracta de 1.217 plantes, 73 llums d'alt voltatge i 11 ventiladors. La policia catalana va detenir el passat 24 de setembre dos homes de 23 i 31 anys de nacionalitat espanyola, germans i veïns de Terrassa com a presumptes autors d'un delicte contra la salut pública i de defraudació del fluid elèctric. El descobriment va ser possible gràcies a les queixes dels usuaris dels edificis del costat de la nau industrial. Entre aquests edificis, una escola d'educació primària i secundària i una llar d'infants. Els dos germans, que no tenien antecedents policials previs, havien realitzat una connexió elèctrica fraudulenta, un delicte pel qual també han estat imputats. La nova batuda de Port Senglar al parc agroforestal va acabar amb la mort de 4 exemplars, tot femelles. Uns 40 caçadors van participar aquest dissabte en l'operatiu que de forma periòdica es du a terme per tal de reduir la població. Es van senyalitzar els camins per avisar del perill. Ja fa temps que la sobrepoblació de porcs senglars a algunes zones forestals de Terrassa és un problema. Per aquest motiu, aquest dissabte al matí s'ha fet una batuda al parc agroforestal per reduir-ne la població. Prop de 40 caçadors amb llicència de la Generalitat, juntament amb el cos d'agents rurals i la policia municipal i els Mossos d'Esquadra, han format el dispositiu. L'Ajuntament ha senyalitzat tots els camins a la zona per avisar del perill. La densitat d'aquesta espècie és molt elevada, fins al punt que s'estan acostant molt al sòl urbà i les queixes dels veïns s'han incrementat en els darrers mesos. A nivell de pagesos, perquè malmeten les collites, com a nivell inclús d'excursionistes que es creuen amb ells pels camins, la densitat que tenim és molt elevada i convé regular-los. No tenen un depredador natural, aleshores l'únic mètode que tenim actualment conegut és la batuda o els aguaits nocturns. Els experts adverteixen dels perills i llancen un missatge a la població per no fer més gran la problemàtica. Si veieu porcs senglars que s'acosten a la ciutat, no els hi doneu de menjar, perquè aleshores els acostumarem i cada cop els tindrem més al nostre territori. Truqueu a la policia i ja muntarem algun efectiu per fer-los fora. La Generalitat va autoritzar l'any 2013 l'Ajuntament perquè pugui fer batudes puntuals diurnes amb armes de foc. Terrassa ha viscut el Denim Shop Art durant el cap de setmana. Davant la bona acollida que va tenir la iniciativa en la primera edició, aquest any el públic s'ha multiplicat. La pluja ha fet acte de presència en algun moment puntual, però el temps ha aguantat durant la major part de les jornades. Terrassa s'ha convertit en la capital del texà durant tot aquest cap de setmana. La Rambla d'Ègara ha estat el centre neuràlgic de la fira Denim Shop Art, on s'han concentrat les diferents marques i botigues. La pluja ha fet acte de presència en algun moment puntual, però el temps ha aguantat durant la major part de les jornades. Davant la bona acollida que va tenir la iniciativa en la darrera edició, aquest any el públic s'ha multiplicat. A banda dels texans i les 25 botigues a peu de carrer, autobusos adaptats per a l'ocasió, activitats infantils, campionats, demostracions i una oferta gastronòmica als baixos del mercat. Els comerciants han coincidit en destacar l'increment d'afluència de públic. Bé, tot i el mal temps, que al principi semblava que pintava la cosa malament, la veritat és que bé, perquè hi ha molta gent, més que l'any passat, i les ventes acompanyen, vull dir que de moment contents. És el segon any que venim, avui ha vingut moltíssima gent, nosaltres hem vingut amb molts texans molt preparats per vendre, bueno, jo crec que hi ha molta gent de fora, perquè ens hem trobat molta gent que no és de Terrassa, que això és bo per la ciutat i és bo per la fira en si. Una miqueta de tot, no? Com a totes les fires últimament, molta gent passeja, no, això no es pot impedir, però sí, molta gent ve a comprar, perquè sap que hi ha bones ofertes. Per la seva banda, els consumidors han agraït la iniciativa i desitgen poder fer més edicions d'una fira d'aquestes característiques. Bien, muy lindo. Sí, me encanta. Yo vengo casi siempre. Jo he vingut aquesta tarda per primer cop, però l'any passat sí que vaig venir i he repetit perquè em va agradar molt. I ara just estem començant. Es deixa enrere la segona edició d'una fira que revitalitza el comerç de la ciutat. Des de l'Associació de Comerciants Terrassa Centre, la seva presidenta, Maria Costa, fa una molt bona valoració de l'acollida que ha tingut aquesta segona edició del Denim Shop Art a la nostra ciutat. La sensació és de més gent, ho diu tothom, i bé,
això només passejant es veia. El diumenge al matí va ser molt bo en quant a les vendes, o sigui, venia una gent més calmada. A les diferents franges horàries passen també diferents tipus de gent. N'hi ha que han vengut més, n'hi ha que doncs, el seu primer, el primera vegada no és comparatiu, però a tots els que jo he preguntat les vendes han estat bé. El passat divendres, l'Avant va celebrar a l'Hotel Don Càndido el seu tradicional sopar solidari en benefici d'aquelles persones que conviuen amb una malaltia neurològica i els seus cuidadors. Durant aquest any s'han atès 1.013 persones i s'ha ajudat econòmicament a 105 famílies a fer front a les diferents teràpies i serveis que ofereixen les 5 seus de l'entitat repartides entre Terrassa, Sabadell, Sant Cugat, Rubí i Castellà del Vallès. La missió de l'Avant és millorar el dia a dia de les persones amb Alzheimer, Parkinson, ictus, esclerosi múltiple, tumors cerebrals i altres malalties neurològiques. També té com a finalitat millorar la qualitat de vida dels seus familiars cuidadors. Durant la vetllada també es va posar a prova la memòria dels assistents intentant activar-la. Actualment l'Avant Terrassa es troba al Centre Cívic Avalí Estranger, gràcies a un acord amb l'Ajuntament de Terrassa. I el casal de la gent gran de la Maurina, situat al carrer de Núria, està d'aniversari. En concret, celebra 16 anys de vida. Per tal de celebrar l'aniversari d'aquest diumenge, s'ha fet un dinar de germanor, seguit d'un ball de final de festa. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, ha assistit a aquest acte de celebració del 16è aniversari del casal de gent gran de la Maurina. Repassem l'actualitat esportiva com cada nit ho fem amb Joan Gutiérrez. Bona nit, Joan. Bona nit, Laura. Comencem amb futbol i amb males notícies pel Terrassa, no? Sí, últimament quan toca jugar fora de casa no arriben a bons resultats. Es va guanyar Manlleu, però després 3 derrotes en 3 altres partits i aquest últim a Nou Barris. Bona nit. El Terrassa, com diem, no acaba de lligar 2 victòries consecutives. Ahir, en un nou desplaçament, els de David Pirri van tornar a demostrar la falta de solvència defensiva. Va ser al camp de la Muntanyesa, a Nou Barris, on va perdre per 3-1. Tot i això, el resultat és enganyós pels mèrits realitzats pel Terrassa. El Terrassa Futbol Club ha perdut aquest diumenge 3-1 al camp de la Muntanyesa, escenari any rere any poc propici per als interessos agarencs. A més, el balanç d'aquesta temporada dels de David Pirri fora de casa és d'una victòria i 3 derrotes. Primers minuts d'intercanvi en una i altra porteria fins que en els 20 els de Nou Barris han sorprès amb l'1-0. Els jugadors del Terrassa es queden quiets i fins i tot atenent un jugador local estirat a terra i d'això han tret partit la Muntanyesa per marcar mitjançant Toni Pérez. Els agarencs han pogut equilibrar el partit abans del descans, però s'han trobat amb un inspirat Tato a la porteria. Primer traient una mà miraculosa en un cop de cap d'Eric i en el córner posterior Aaron Bueno ha rematat fluix. El segon temps ha començat amb una badada defensiva dels locals que Òscar no ha aprofitat. En el minut 60 ha arribat el 2-0. L'àrbitre assenyala penal d'Uri Serra sobre Joshua i Uri enganya Barragán. El Terrassa, però, ha retallat distàncies 2 minuts després quan Aaron ha rematat al fons de la porteria una centrada de Marc Vilajosana. El 2-1 ha esperonat els de Pirri, que han pogut empatar en accions de Vilajosana en un xut de Carles Güell, en un cop de cap d'Uri Serra i també en una jugada individual de Chele. A poc a poc, la Muntanyesa s'ha anat traient la pressió de sobre i ha arribat la sentència. La defensa del Terrassa ha volgut treure la pilota des del darrere, però Dani Sánchez ha aprofitat l'error de Barragán per fer el tercer. Una acció que el tècnic del Terrassa no ha recriminat a ningú. Nosotros no, donde tenemos que analizar somos nosotros y mejorar estas cosas, pero sabemos que en campos como estos la estrategia es importante y ahí por ahí nos han metido. Y luego el tercer gol, pues bueno, es lo que hacemos, eso puede ocurrir. Puede ocurrir, los hemos intentado por lo menos 20 veces salir desde atrás y solo nos han cortado una, el resto hemos creado superioridad y hemos generado peligro. Bueno, que lo sigan intentando, si no el que no lo intente no va a jugar, lo tengo claro. Sí, sí, el que no lo haga no va a jugar, lo tengo clarísimo. Desè la classificació amb 10 punts, el Terrassa rep diumenge al Cerdanyola. Abans del partit contra la Muntanyesa es va guardar un minut de silenci i els jugadors del Terrassa van lluir un braçalet negre en memòria d'Andreu Capó. L'exporter del Terrassa va morir aquest dissabte als 71 anys. Capó va defensar
la porteria terrassista durant 7 temporades i va assolir amb l'equip l'ascens a segona divisió la temporada 74-75. De fet, es va convertir en una icona del Terrassa d'aquella època. Després va fitxar pel Reus Deportiu, on va jugar també 7 temporades assolint l'ascens a segona divisió B. També va jugar a l'Igualada. Els seus dos fills, Andreu i Raül, també van jugar amb el primer equip del Terrassa. La cerimònia fúnebre per la mort de Capó s'ha fet aquest matí al cementiri municipal. No deixem l'actualitat del Terrassa perquè l'Estadi Olímpic va ser divendres l'escenari de la presentació de les noves equipacions del primer equip, del filial i també del futbol base. Durant el breu acte, els nens i els pares i mares del futbol base del club van tenir l'oportunitat de veure per primera vegada les noves equipacions Nike d'aquesta temporada vestits al Terrassa. Les noves equipacions van ser les protagonistes d'aquesta presentació, però també els jugadors, ja que integrants de la primera plantilla del Terrassa 1906 i de diferents categories del futbol base, es van reunir per primera vegada per posar amb les noves equipacions. Parlem d'hoquei herba i ho fem repassant la segona jornada a la divisió d'honor masculina i amb bones notícies pels dos equips agarencs que van guanyar. L'Atlètic ho va fer per 3-6 a Santander, mentre que la Gara golejava 9-0 al Taburiente. Després de l'empat a la primera jornada al camp del Complutense, el club Agara ha aconseguit aquest diumenge la primera victòria a la Lliga. Ha estat un triomf incontestable dels de Patricio Quinan, que han golejat 9-0 al Taburiente. Els ratllats ja han encarrilat el partit en el primer quart. Pep Romeu, de penal córner, ha fet el primer als 7 minuts. Dos més tard ha estat Xavi Aguilar, qui ha superat el porter Cristian García. El mateix jugador repetiria aprofitant un refús de la pilota al travesser en un xut de penal de Romeu. Després d'un segon quart, on els agarencs han baixat el ritme de joc sense veure's cap gol, els altres 6 han arribat en el tercer quart període. Nani Menjivar i Claudi Quera, per partida doble, el tercer d'Aguilar en el seu compte particular i el darrer de Guillem Fustagueres han elevat el marcador fins al 9-0. Buscábamos eso, darnos un poco el impulso positivo. Creo que, bueno, no sé si alguna vez hemos hecho tantos goles, sí, con la portería cero, era uno de los objetivos. Creo que estamos en buen camino. Los equipos grandes, cuando tienen que machacar, hay que machacar. Y nosotros hasta el día de hoy no estábamos a esa altura. La Gara ocupa la tercera posició amb 4 punts, a 2 del Real Club de Polo i de l'Atlètic, que han guanyat fins ara els dos partits. Els barcelonins han superat 3-0 al júnior, mentre que els de Roger Pallarols s'han imposat al camp del tenis al Santander per 3-6. I en categoria femenina, el Club Deportiu Terrassa va sumar ahir la primera victòria de la temporada. Va ser davant també del Taburiente per 3-1, en remuntada inclosa de les vermelles. També va sumar el primer triomf al Club Agara, que es van portar els 3 punts davant del tenis. El Club Deportiu Terrassa ha sumat la primera victòria a la Lliga en el seu retorn a la Divisió d'Honor. Els 3 primers punts han arribat a la segona jornada. El conjunt de les Pedritxes s'ha imposat per 3-1 al Taburiente, remuntant el gol inicial de les Canàries. L'equip de Ferran Díaz, però, no s'ha ensorrat amb el 0-1 i Marta Bosque ha completat una bona jugada col·lectiva del seu equip per igualar de nou el partit al final del primer quart. Les agarenques han merescut marxar al descans amb avantatge, però no han estat encertades ni en el penal ni en les accions individuals. El triomf s'ha començat a encarrilar a partir del tercer quart. En una jugada assajada en el llançament de penal, Clara Icart ha fet el 2-1 als 4 minuts. I abans de finalitzar aquest període, Laura Bruguera ha fet pujar el tercer del Terrassa. En el darrer període, les vermelles s'han sabut defensar bé i han tingut opcions fins i tot d'ampliar el seu avantatge. Bueno, hem començat nervioses, era el primer partit a casa. Sempre tornar a jugar a casa és complicat. Les nenes, bueno, tenien molta il·lusió i ganes i clar, això a vegades passa factura pels nervis. I el minut primer, quasi els primers 2 minuts, ja ens han fotut el gol. Però bueno, hòstia, hem tingut, elles, les nostres nenes han tingut un esperit lluitador fins al final i han capgirat el resultat. Després ha sigut un partidàs, vull dir, no ens han xutat cap vegada més a porteria i hem tingut moltes ocasions per intentar fotre més gols, però bueno, 3-1, estem supercontents. El Club Egara també ha sumat la primera victòria a la Lliga en derrotar a domicili el tenis per 0-2. La divisió d'honor masculina de waterpolo ha començat amb bona nota pel club en natació Terrassa. Tot i les renovacions a la plantilla, el conjunt que dirigeix Didac Covacho va treure un valuós empat d'una de les piscines més complicades, la del Mataró.
El Club Natació Terrassa ha debutat amb un meritori empat a 6 a la piscina del Centre de Natació Mataró, a la primera jornada de la divisió d'honor masculina de waterpolo. Ricard Alarcón ha avançat els agarencs als 2 minuts, però l'holandès Robin Lindhout i Pau Schnitzler han capgirat el marcador. Abans del primer quart, Fran Sánchez, autor de 3 gols, ha tornat l'equilibri. En el segon quart, els de Didac Copacho no han trobat solucions per aturar el contraatac local. Víctor Fernández feia el 3-2 per als del Maresme, però la rèplica visitant ha arribat mitjançant Álvaro Granados. Marc Orbalán, abans del descans, ha donat un mínim avantatge als homes de Beto Fernández. El partit s'ha posat coll amunt per al Club Natació Terrassa en el tercer quart, quan Schnitzler situava el 5-3. Ha estat llavors quan ha arribat la reacció dels terrassencs amb un parcial de 0-3. 2 gols de Sánchez i un d'Òscar Aguilar situaven el 5-6. Schnitzler, però, privava els de Covacho de sumar els 3 punts. És un partit que ens ha costat molt poder entrar, sobretot a nivell d'atac. Hem estat en defensa, hem estat molt ordenats, però sí que és veritat que en atac, ostres, ens costava poder acabar d'entrar, buscar llançaments amb comoditat. El Mataró ens defensava molt bé i ens obligava a estar molt lluny, el qual els llançaments quan arribaven a porteria arribaven, ostres, doncs allò amb poca potència. I després, doncs, allà a la tercera quarta, sobretot, tenim aquell gol, que és un gol de sort d'aquests gols que entren poques vegades, que és al final de la tercera part, que aquest gol, clar, vulguis o no, a més d'entrar 5-3 a l'última part, entra 5-4, i clar, t'ha donat aquest plus, que és el que ens faltava, o sigui, poder fer aquest golet, que hem estat una part i mitja, crec, sense marcar, i ara que hem marcat aquest golet, doncs, bueno, vulguis o no, l'equip ha vist que sí que es podia, que sí que creien en ells, i bueno, ho hem intentat fins al final. El Club Natació Terrassa debutarà a casa aquest dimecres, en jornada intersetmanal, davant del Sant Andreu. Com hem dit en aquesta notícia, Laura, dimecres, nou partit pel Club Natació Terrassa, que reben el Sant Andreu, i aquest proper cap de setmana li toca a les noies del Club Natació Terrassa que debuten a la Lliga, a veure com els hi va. A veure, ja ens explicaràs. Ja us ho explico. Gràcies, fins demà. El Festival TNT ha omplert aquest cap de setmana la ciutat de les novetats en arts escèniques. El certamen ha tancat amb un 92% d'ocupació. S'han pogut veure 25 espectacles en 55 representacions, 16 de les quals eren rigorosa estrena. Algunes d'elles eren gratuïtes. Terrassa ha acollit un any més el Festival TNT, el certamen més important dedicat a les noves tendències de les arts escèniques. S'han pogut veure 25 espectacles en 55 representacions, 16 dels quals de rigorosa estrena. Alguns d'ells gratuïts, en 10 sales i en 5 espais públics, com el Raval de Montserrat o la Plaça Vella. D'aquests muntatges, 14 han estat coproduccions amb el Centre d'Arts Escèniques, que, a més, ha escollit una dotzena de propostes de les 500 que ha rebut per participar en el festival, que aquest any ha arribat amb l'etiqueta de Més TNT que mai. Més TNT que mai i més TNT per tothom que mai. I sempre és intentar voler, intentar arribar al màxim a tot tipus de públic. O sigui, trencar d'una vegada i per totes aquests mites que són coses difícils d'entendre a nivell dramatúrgic o críptic, o només per uns sectors, o només per joves, en absolut, en absolut. Una família balla, Habràs de ir a la guerra que empieza hoy, Cosas que se olvidan fácilmente, Entre tazas, Susurrando los caballos o Monotafi han estat algunes de les obres destacades. El públic, doncs, ha pogut gaudir com mai d'aquesta 8a edició. Home, és una ocasió perfecta per poder disfrutar del teatre, el teatre al carrer i el trencament com ha acabat el xou aquest que hem muntat aquí. Bueno, jo ho trobo interessant, l'únic que aquesta performance, per exemple, tampoc no és que l'entengui molt, però bueno, bé, bé, bé. Hi ha varietat i després doncs hi ha per escollir i després que t'agradis una altra cosa. Em sembla molt bé. Tot el que estigui, que hi hagi gent, que hi hagi moviment, que hi hagi cultura, està sempre molt bé. D'aquesta manera s'acaben 4 dies d'activitat intensa a Terrassa, una ciutat que ha gaudit un any més de les últimes novetats pel que fa al món de les arts escèniques. I la Fira del Dibuix també creix en nombre d'artistes participants i en públic. Enguany, la major implicació de l'Ajuntament, assumint alguns costos de logística, ha permès reduir els preus de la inscripció i això ha fet augmentar el nombre de participants un 50% respecte a l'any passat. Un cop més, la Plaça Vella ha estat escenari de la Fira del Dibuix, tot un clàssic per aquestes dates que enguany ha arribat a la seva 37a edició. La major implicació de l'Ajuntament, assumint alguns costos de logística, ha permès reduir els preus de la inscripció i això ha fet augmentar el nombre de participants un 50% més respecte a l'any passat. Estem donant la volta a una fira
que el perill era de que es anés esllanguint per la situació molt difícil del mercat de l'art en aquests moments, que encara no s'ha recuperat de la crisi, i el bon símptoma és aquest, no? Un augment important de participació d'artistes i pel que es veu a hores d'ara, doncs, també de públic que ve a mirar i esperem que comprar. En total, una seixantena d'artistes, 38 no socis i 22 socis vinguts d'arreu de Catalunya. Una gran diversitat, diríem, tant de tècniques com també de preus, i això és un reflex també de que hi ha des d'artistes professionals fins a d'altres amateurs que tenen el dibuix i la pintura com un hobby. A l'espera de concretar-se els detalls de l'edició de l'any que ve, els organitzadors han fet un balanç positiu de la d'aquest diumenge. Els castellers de Terrassa han celebrat els seus 35 anys aquest cap de setmana amb una actuació a la Plaça Nova, escenari gens habitual per les exhibicions castelleres. Per la celebració, la Colla Blau Turquesa ha convidat els Pallagos de Conflent, els castellers de Badalona i els castellers de Caldes de Montbui. Els castellers han descarregat un 7 de 7, un 5 de 7, un 3 de 7 aixecat per sota i un pilar de 5. Els Pallagos de Conflent han descarregat un 3 de 6, un 4 de 6 i un 3 de 6 amb l'agulla. Els castellers de Badalona, per la seva banda, han fet un 4 de 7, un 3 de 7 i un 5 de 6. I els castellers de Caldes de Montbui, finalment, han fet un 3 de 7, un 3 de 7 amb agulla carregat i dos intents de 4 de 7. A la tarda, els castellers han continuat la celebració amb habaneres, monòlegs i xaranga. El Bitxo del Torrent Mitger ha celebrat 30 anys i ho ha fet amb la companyia d'altres bèsties de foc. La Colla de Cultura Popular Tradicional Catalana va néixer al barri del Poblenou el 1985 i des d'aleshores ha tingut tres figures. Més de 30 bèsties del Vallès i el Maresme han acompanyat el Bitxo. La Colla del Bitxo del Torrent Mitger ha celebrat aquest dissabte el seu 30è aniversari amb una gran festa a la plaça de Can Roca. La Colla de Cultura Popular Tradicional Catalana va néixer al barri del Poblenou el 1985 i des d'aleshores ha tingut tres figures. Més de 30 bèsties del Vallès i el Maresme han acompanyat el Bitxo en un dia que serà especialment recordat per tots els membres de la colla. La secció infantil, estrenada el passat mes de juny, també ha tingut el seu moment de protagonisme. Són el futur d'una colla que gaudeix d'un bon estat de salut. Hem passat per totes les èpoques que totes les colles passen. Hem tingut moments molt bons, altres una mica més fluixos, però ens hem de quedar amb cara, estem en un gran moment. Penso que han sigut 30 anys que hem après molt, que hem crescut molt dins de la colla, que hem conegut molta gent, i que tota la valoració que podem fer és positiva. Actualment, per poder fer una mobilització d'aquestes característiques, necessitem tindre una colla forta i amb una salut de ferro, i amb moltes ganes de participar i de tirar endavant i de moure la gent. L'acte més institucional s'ha produït al migdia amb la presència de l'alcalde Jordi Ballart, els regidors Amadeu Aguado i Jordi Flores, el director general de Cultura Popular de la Generalitat, Lluís Puig, i el president de l'Agrupació de Bestiari Festiu i Popular de Catalunya, CT Udina. Ballart ha felicitat la colla per la feina que fan en el seu dia a dia. El plat fort de la jornada ha estat a la nit, després del correfoc, quan les bèsties de foc convidades han encerclat el Bitxo amb un espectacle de màgia i foc. Doncs precisament aquesta nit, al Quarto de Reixa, Francesc Simó entrevistarà la Montse Alcaraz, membre de la Colla del Bitxo, després de la trobada del bestiari del Vallès i del Maresme, per parlar també d'aquests 30 anys del Bitxo de Torrent Mitger. Gràcies per la vostra atenció. Més notícies al terrassadigital.cat i també a les xarxes socials, Facebook, Instagram, YouTube i Twitter. Que vagi molt bé, molt bona nit. Fins demà.